està clar i que el temps s'allarga, que els nervis et fan calcular les passes en què no dubtaves. Busques la teva identitat en les aventures d'un home que porta polseres a la mà i no saps descobrir el missatge. Per entendre històries de l'ansietat, persones amb problemes, per comprendre el malestar. És el moment de passar pàgina, de deixar per fi tot el que ens preocupa i començar a escriure sense pors. Moment de tancar les nostres angoixes i reconèixer el nostre jo, rescatar la nostra essència i ressorgir. Més forts, més valents, més confiats, més contents, més sincers, més enèrgics, més segurs, més com tu i com jo. Has d'aprendre que si perds el que t'apassiona, et perds a tu mateix.